Hola, bon dia. Bon dia a totes i tots. Benvingudes i benvinguts a l'IRB Barcelona. Avui per nosaltres és un dia molt especial. És un dia en el qual obrim les nostres portes perquè tots vosaltres ens pugueu conèixer i estem molt contents. Aquí estarem molt bé, tenim molt bona temperatura i us explicaré una mica què veureu avui. Farem una taula rodona en la qual parlarem sobretot de recerca en envelliment, perquè l'IRB Barcelona som un centre de recerca biomèdica. Tenim uns 400 científics investigant en diferents línies, de fet tenim 28 grups de recerca, però els agrupem en 3 grans reptes científics. Mecanismes de la malaltia, que és una mica transversal entendre l'origen biològic de moltes malalties, després càncer i després envelliment. I com veureu a la taula rodona, aquests 3 grans reptes científics estan interconnectats, perquè com us podeu imaginar, el nostre cos, que és una meravella, cada dia que ens mirem al matí i veiem el cos, estem tan acostumats que ens pensem que és normal, però tenim una meravella davant nostra, allà dins, diguéssim, tot està interconnectat. I qui moderarà aquesta taula rodona és la Núria Har, periodista científica, per tant, una professional que a diversos mitjans de comunicació, Catalunya Ràdio, TV3, revistes, 5W, etc., doncs fa una cosa que per l'IRB també, l'IRB Barcelona és importantíssim, que és explicar a la ciutadania la ciència que es fa, el tipus de la recerca i dir el que es diu divulgació científica. Per tant, passo la paraula a la Núria Har. Molt bé, moltes gràcies, Oriol. Moltíssimes gràcies a tots per haver vingut avui aquí a la jornada de Portes Obertes, que com sabeu potser porteu aquí des de les 10 del matí, durarà fins al migdia, i just ara tindrà lloc una taula rodona en què parlarem d'envelliment cel·lular i medicina regenerativa. Ens preguntarem com podem afrontar els reptes de l'envelliment des de la recerca. Ara deia l'Oriol, l'envelliment és una de les 3 potes del IRB, de la recerca que es fa en aquest centre, i és una disciplina emergent, prometedora, de la qual jo penso que ens sentirem molt a parlar durant els propers anys. I això és així perquè ha pujat molt l'esperança de vida, no és el mateix que fa uns anys. A principis del segle XX a Catalunya penseu que l'esperança de vida en néixer era de 30 anys. Un segle després, a Catalunya també, l'esperança de vida en néixer és de més de 80 anys. Per tant, imagineu-vos el ràpid increment d'esperança de vida que hi ha hagut al nostre país. Ara bé, això ha sigut perquè s'ha reduït molt la mortalitat infantil, sobretot perquè s'han pogut atacar malalties infeccioses i això ha fet que augmentés l'esperança de vida, però tot i que ha crescut moltíssim, continuem envellint igual. Això és una realitat, no? I quan envellim hi ha moltes malalties que estan associades al fet de fer-se gran. I n'hi ha algunes que potser són evidents, com l'Alzheimer, les malalties neurodegeneratives, però n'hi ha d'altres que també estan associades a l'envelliment, que potser aquesta relació no ens sembla tan clara, com és el càncer, que també s'investiga aquí a l'IRB. En els propers minuts conversarem, ara de seguida us presento els nostres 3 convidats. A la part final vosaltres també podeu fer preguntes, per tant, si teniu alguna pregunta hi haurà un micròfon i podreu preguntar-los a tots ells. I són 3 perfils diferents que ens parlaran del mateix, de l'envelliment i dels reptes que té la recerca pel que fa a aquesta gran pregunta. Ens acompanya el doctor Manuel Serrano, molt bon dia. El doctor Serrano treballa a l'IRB, fa recerca puntera aquí. Ell és director de la unitat d'envelliment i metabolisme. També ens acompanya la Mercedes. Bon dia, Mercedes. Moltes gràcies per venir. La Mercedes és pacient de càncer i també ens donarà la seva visió des de l'altra banda. I el doctor Ramon Estruch, que és responsable del grup de recerca sobre risc cardiovascular, nutrició i envelliment de l'IDIVAPS i consultor sènior de l'Hospital Clínic. Moltes gràcies, doctor Estruch. Gràcies. I a mi, per començar, m'agradaria una mica que el Manuel ens posés, el doctor Serrano ens posés en situació. És a dir, en termes biològics, què vol dir envellir i quins són els principals àmbits de recerca en aquesta disciplina? Bueno, muchas gracias. Es un placer estar aquí. Y yendo directamente a la pregunta,
Quería empezar también explicando un poco por qué se investiga en el envejecimiento. Tradicionalmente, la medicina y la investigación sobre la medicina ha puesto el énfasis en las enfermedades. Hay mucha investigación, y debe haberla, en enfermedades particulares. Pero siempre está el tema de la prevención. Uno se pregunta cómo se puede evitar que haya una determinada enfermedad, y ahí entramos en el concepto de los factores de riesgo. Y tenía aquí, a ver, esta diapositiva. Todas las enfermedades tienen factores de riesgo, y aquí se mencionan algunos, como la dieta, de la cual nos puede hablar el doctor Ramón Struck, el estilo de vida, hacer ejercicio, no hacer ejercicio, sedentarios, en fin, agentes tóxicos, fumar, alcohol, infecciosos, no todas las infecciones virales, bacterianas, y también nuestra herencia genética, porque no todos nuestros genes son exactamente iguales, hay pequeñas variantes que nos hacen más o menos susceptibles a una enfermedad. Todos estos factores de riesgo se han estudiado mucho y se han diseñado estrategias para disminuir estos factores de riesgo. Por supuesto, dietas saludables, por supuesto, hacer ejercicio físico, y también fármacos. Hay fármacos que son preventivos, los que reducen el colesterol, los que reducen la glucosa en sangre, los que reducen la hipertensión, y seguro que me olvido algunos importantes. Pero un cambio que ha ocurrido en los últimos 5 o 7 años en la investigación es que se nos ha olvidado aquí un factor muy importante, es el más importante de todos, que es la edad. La edad tiene un factor de peso sobre el riesgo a desarrollar enfermedades que es mucho más importante que el de todos los otros factores sumados. Lo que pasa es que sobre la edad es difícil hacer algo, ¿no? No podemos cambiar nuestro estilo de vida y cambiar nuestra edad, pero se está investigando mucho para entender cómo cambia nuestro organismo a medida que vamos acumulando años, porque nuestro organismo va cambiando y nuestro cuerpo se hace susceptible, tiene el riesgo de desarrollar enfermedades, cáncer, por ejemplo, o prácticamente todas las enfermedades están afectadas por la edad. Esta investigación es muy prometedora, se están encontrando terapias experimentales, tengo que enfatizar que son experimentales, todavía no están aprobadas, pero esto es un proceso largo que lleva tiempo, pero hay ensayos clínicos que se están haciendo con pacientes, haciendo pruebas para ver si estos fármacos realmente son capaces de reducir la tasa de envejecimiento celular. Y lo último que voy a decir es que, claro, si se consiguen terapias que reduzcan la tasa de envejecimiento celular, esto va a tener un beneficio sobre todas las enfermedades, porque todas se ven afectadas por la edad. Y también se pueden atacar enfermedades concretas, porque otro cambio importante que ha habido un cambio importante que es darse cuenta de la importancia del envejecimiento, y el segundo es ver las enfermedades como un proceso acelerado de envejecimiento en un órgano concreto. Y a lo mejor ahora hay muchos investigadores que ven el Alzheimer como un proceso de envejecimiento acelerado en el cerebro, o ven las enfermedades cardiovasculares como un envejecimiento acelerado del sistema vascular. Así que el envejecimiento se está metiendo como un concepto muy importante en todas las enfermedades y en la prevención. I quizá m'he extendido demasiado. No, està perfecte. Con esto termino. Perquè jo crec que ens hem situat molt bé en el tema que ens ocupa avui, que és l'envelliment des del punt de vista de la recerca, i anirem desgranant moltes de les coses que has anat explicant, com per exemple teràpies. Preguntarem quines són les teràpies que s'estan investigant, però li volia preguntar també al doctor Struck, això que començava a apuntar el doctor Serrano. Realment és així, l'envelliment ens predisposa a patir malalties més enllà de les òbvies, dèiem, parlar per exemple de l'Alzheimer, de les demències. No, realment, quan investiguem totes les malalties sempre diem factors modificables i factors no modificables.
I dels factors no modificables parlem de l'edat, del sexe i de la genètica. I dels modificables serien tots aquests que ha dit el Manuel, de l'estil de vida, si estàs gras, si estàs prim, etc. El que sí em va cridar l'atenció aquest últim temps que aquests factors no modificables ara són modificables. El del sexe ho deixarem a part, però que també és modificable, com sabeu, però és a un altre nivell. Però el tema de l'edat i també el tema de la genètica, també que estic sorprès d'ara hi ha teràpies gèniques capaços també de canviar els nostres gens o fer que no s'expressin els nostres gens de manera dolenta i que passin a expressar-se només els bons. Vaja, que el món està canviant i per això estem aquí. Mercedes, moltes gràcies per venir avui aquí i per la generositat de compartir el teu testimoni amb nosaltres. Dèiem que ets pacient de càncer i dèiem, ara ho acabarem de discutir també amb el doctor Serrano i Estruch, que el càncer és una de les malalties associades a l'envelliment. Explica'ns una miqueta el teu cas, com et van diagnosticar, com et trobes... A mí me diagnosticaron en el año 2019, o sea, hace 2 años y medio, un poco más. Y fue así todo de golpe, ¿no? Porque yo no había tenido síntomas, o sea, me encontraba bien. Y el 13 de noviembre del año 2019, pues fui a urgencias del Vallebrón porque me encontraba mal, no me aguantaba de pie. Y yo, como he tenido varios trombos en las piernas, pensé que me había ido un trombo al pulmón. Y en el Vallebrón enseguida me hicieron un escáner y vieron que, dice, no es un trombo, ¿no? Es un nódulo. Y bueno, ya me quedé ingresada y en una semana ya tenía el diagnóstico. Era un cáncer de pulmón. Lo que pasa que los doctores pensaban, me dijeron, creemos que tendrás alguna mutación concreta porque eres mujer, porque no has fumado nunca y porque eres relativamente joven, ¿no? O sea, que esto que es joven y que es de esto, a mí con 64, los doctores de cáncer de pulmón me decían que era joven. Y yo digo, bueno, no sé. Y lo eres, ¿eh? Y nada, me pusieron encontraron una mutación que se llama ROS1, o sea, que un día una de mis células de mi pulmón se equivocó y al reproducirse pues se produjo esta mutación y empezó a crecer un tumor. Y a mí no me dio síntomas hasta que ya estaba afectado el corazón, por eso yo no me encontraba bien. Tenía todo de líquido alrededor del corazón, ¿no? Me tuvieron que drenar este líquido y ahí fue donde me analizaron las células que tenía, ¿no? Y bueno, yo no sabía que existía todo esto, ¿no? Y que había cambiado tanto la oncología. Y efectivamente, el viernes empecé un tratamiento, o sea, me ingresaron un lunes, pues el viernes ya empecé el tratamiento con estas pastillas, que es un tratamiento dirigido, que no es quimio, y en primer mes, el primer TAC ya de prueba, ya había reducido un 70% todos los ganglios, todo. Y bueno, y así estoy, ¿no? Desde entonces. Lo que pasa es que con este tratamiento dirigido vas bien y un día pues tu tumor se hace resistente porque cambian, son muy listos, evaden todo lo que pueden, ¿no? Y bueno, y ahí estamos, hay una segunda línea, una tercera. Y bueno, quién sabe, yo tengo confianza en la ciencia y pienso que igual me mantengo así parada hasta que realmente haya algo que cure, ¿no? Porque yo voy viendo que está avanzando mucho. Yo soy paciente, pero no puedo evitar leer. También soy farmacéutica, ¿no? Y puedo leer todos los artículos científicos y lo leo y veo que estamos cerca, ¿no? Porque parece que un dia puede confluir todo esto, no? Ara comentaves, m'ha semblat interessant, no? El que deies, la Mercedes ens deia, jo no fumava, jo seguia una dieta saludable, és a dir, complia tot el que el doctor Serrano ens apuntava aquí en factors de risc, no? Tot això ho podríem anar tatxant. I llavors tenim l'edat, que és molt més gran.
però a ella li diuen els metges que és una pacient jove. Llavors, com funciona aquesta relació càncer, envelliment, que són precisament dues de les potes que aquí estudieu, no? Es complicado. Hay la visión de que estas células mutadas, cancerosas, realmente están ocurriendo siempre. Pero el organismo joven es capaz de eliminarlas, de atacarlas, de defenderse. Y a medida que envejecemos, el sistema inmune probablemente es uno de los que falla y no es capaz de detectar estas células anormales y eliminarlas. Pero esta relación entre envejecimiento y cáncer es uno de los temas más candentes de investigación porque no se entiende exactamente qué es lo que pasa. Existe, pero no se conocen los detalles como para... Bueno, por eso se estudia, porque si supiéramos qué es lo que está fallando, se podría reforzar el sistema inmune para que ataque al cáncer. Y hay una revolución en la terapia del cáncer, que es la inmunoterapia, en la que sí que se consigue, cuando funciona, se consigue curación. Esto ha sido el cambio. La inmunoterapia no es que alargue o controle el cáncer, es que lo elimina por completo. Entonces, hoy día, afortunadamente, hay pacientes que tienen la suerte de curarse, de quedarse completamente curados. Desafortunadamente, no es el 100%, pero los que se pueden beneficiar se olvidan del cáncer ya para siempre. Por eso hay mucho interés en entender cómo el sistema inmune está protegiéndonos, no solamente de las infecciones externas, sino también de estas células anormales que a veces se producen en nuestro cuerpo. No sé si, doctor Struc, que ha estudiat molt el tema de la nutrició, és un factor modificable, no?, en què podem potenciar el que ara estava explicant el doctor Serrano, no?, el sistema immunitari i tenir un envelliment més saludable. Bueno, envelliment i evitar l'infart de miocardi, evitar l'Alzheimer, evitar el càncer. Està clar que jo, la veritat, soc metge i vinc d'una cultura molt farmacològica, en el sentit que hi havia la farmacologia, era una de les assignatures claus de medicina, i el tema de nutrició estava en un raconet al final i moltes vegades ni ens l'explicàvem. I jo, de fet, com dic, tinc aquesta cultura farmacològica i quan vaig començar a fer estudis en nutrició vaig quedar sorprès de la potència que té la nutrició. Llavors, menjar bé, com la nostra dieta mediterrània, que molta gent ens pensem que mengem bé i no mengem tan bé, realment pots reduir en un 60% el risc d'un infart de miocardi només canviant l'alimentació. Llavors, una mica ara el que estem... I el càncer, hem estudiat també el càncer de mama i el càncer colorectal amb la nutrició, i la gent que segueix una dieta mediterrània, en el sentit pur de la paraula, té una probabilitat d'un 60% menys de desenvolupar un càncer. Està clar que hi ha aquest factor diguéssim, també genètic que pot fer aquests canvis, però la nutrició juga un paper. Per què? Perquè la base de totes aquestes malalties és l'oxidació i la inflamació. I amb una bona dieta pots fer realment un reforç del nostre sistema d'eliminar les substàncies oxidatives i també una dieta antiinflamatòria, és a dir, que actua sobre la base de la majoria de malalties que estem parlant, entre elles el càncer. I ara, a mi el que m'ha sorprès més del tema de l'envelliment, i per això estem fent estudis ara amb el doctor Serrano, és que realment l'envelliment és tractable. Nosaltres assumíem que com que et paressis, d'alguna manera, que et deixessis com d'envellir o disminuïssis el teu envelliment. Però realment hem fet estudis en dieta mediterrània a nivell de tests cognitius, és a dir, test de funció cognitiva, i una dieta mediterrània ben feta amb oli d'oliva, les persones no esperava, diguéssim, el seu envelliment en aquest sentit de la funció mental, sinó que milloraven. Per tant, hi ha una part de reversibilitat en l'envelliment. I aquesta una mica és la idea que volem desenvolupar, que és possible rejuvenir-se. Estic exagerant, però la idea és aquesta. Què vol dir exactament el que apuntava ara el doctor Struc, que és tractable l'envelliment? No sé si algun dia serà reversible. En quines teràpies apuntaves que hi ha algun assaig clínic en humans que és molt residual, la majoria no, és en ratolins, crec, si no m'equivoco? Sí, efectivamente. Las terapias que se están estudiando están enfocadas en estos 9 temas que
Esto fue un trabajo que publicamos hace ya unos años, que es Las causas del envejecimiento, y tuvo mucho impacto porque pusimos por primera vez, porque el mundo, a veces la investigación, claro, es compleja y los que trabajan en un tema pues no ven los otros temas. Entonces es importante hacer una especie de compendio en un solo trabajo de todas las áreas más importantes de investigación y de causas del envejecimiento. Entonces, las terapias están enfocadas en estos 9 temas y todos estos 9 temas son temas en los que hay prueba experimental demostrada en animales de que se puede, con fármacos, retrasar o revertir el envejecimiento, pero siempre en animales de experimentación. Desde el año 2013 hasta ahora se han iniciado algunos ensayos clínicos en pacientes para ver si estos fármacos que funcionan en animales de experimentación también funcionan en pacientes, y son ensayos clínicos que están ocurriendo ahora. Ha habido uno que fue positivo, que era para la degeneración macular en la vista. Este ha sido positivo y son fármacos que están dirigidos a la senescencia celular, que es uno de los temas que aparecen ahí. ¿Qué es senescencia celular? La senescencia celular es parte del envejecimiento celular, pero es un envejecimiento celular extremo. Nuestras células van envejeciendo, pero siguen siendo funcionales. Pero llega un momento en el que si han recibido demasiados daños, han acumulado muchos daños oxidativos o a causa de la inflamación que hay en el entorno, como apuntaba el doctor Struck, estas células, llegado un momento, hacen un cambio y se convierten en patológicas. Pero una célula vieja no es patológica, vamos envejeciendo, pero cuando es senescente hace ese cambio y entonces pasa a ser patológica, y es patológica por todos los factores que secreta, que son factores inflamatorios y factores que se llaman fibróticos. Y esto va dañando al tejido. Aunque haya un 5% de estas células, producen un daño importante en el tejido. Entonces, para estas células sí que hay terapias que se están probando en pacientes. Y algunas han funcionado, de momento, como para la degeneración macular, pero que haya funcionado todavía tiene que seguir haciendo pruebas, porque tiene que hacer más pruebas de seguridad i més pruebes d'eficàcia. Explica'ns per això una miqueta la idea d'aquesta recerca, perquè si no la coneixem molt des de fora pot sonar llaminera, de dir, ostres, que bé, doncs no ho faré gran. Si la ciència avança, em quedaré sempre jove. I no és aquest l'objectiu que hi ha darrere de tot plegat. Correcto, correcto. Esto de mantenerse joven siempre, bueno, son cosas que sirven para tomar un café y charlar y dejar la imaginación, que también es importante. Pero la realidad es que los centros de investigación, los investigadores que estamos trabajando sobre el envejecimiento, tenemos objetivos mucho más modestos, que es mejorar la vida de personas que tienen enfermedades y que son de edad avanzada, e intentar que esas enfermedades progresen más despacio. Si una persona tiene problemas de riñón que no les funciona y que puede acabar poniendo en peligro su vida, parar esa degeneración del riñón. O he dicho del riñón, o puede ser del corazón o de lo que sea. Ahí es a donde vamos, porque la mayor parte de estas enfermedades degenerativas, que son las de edad avanzada, no tienen realmente una cura eficaz. Lo más que hay hoy día, el doctor Struck me puede corregir, pero lo más que hay son los antiinflamatorios, y los antiinflamatorios tienen una eficacia modesta. Y estos fármacos en ratones, en animales de experimentación, tienen un efecto mucho más potente y bueno, por eso se está estudiando tanto ahora en la clínica. No sé si vols recollir el que comentaba el doctor Serrano. Realmente es cierto que si decimos que todas estas enfermedades, bueno, pasaré el català, si totes aquestes malalties tenen una base inflamatòria, el lògic seria tractar amb antiinflamatoris com a fàrmacs, però tenen uns efectes secundaris tremendos i no els podem donar de manera mantinguda, i quan els donem per malalties inflamatòries com una artritis reumatoide, el que sigui, és de vigilar moltíssim els ronyons, de vigilar moltíssimes coses. Però sí que hi ha productes naturals
com estem dient, que tenen aquesta vessant inflamatòria i el que ens ve de la natura té menys efectes secundaris que en els fàrmacs. I això és el que jo deia al principi, em va sorprendre perquè poses efectes positius, tot un llistat, efectes negatius, una miqueta. Amb un fàrmac ve del 50% i molts es cauen pel camí quan es volen desenvolupar, dius, són supereficaços, van molt bé, però després el fetge se'n va a Norris o el ronyó no funciona i els han de treure del mercat. I en canvi els productes naturals, realment la natura és més llesta que nosaltres i molta intel·ligència artificial que podem aplicar, la natura és més llesta que nosaltres i podem extreure el que la natura ha fet durant milions d'anys i ho podem aprofitar, doncs benvingut sigui. I això dels senolítics, que també li pregunto que ho expliqui, realment jo vaig quedar parat de la natura hi hagin productes, no dic fàrmac, productes capaços d'allargar la vida com... Bueno, yo ahora le pregunto yo a ell. Sí, tant, i tant. Sí, no, efectivamente, muchos de estos compuestos que se utilizan para eliminar a las células senescentes que tenemos, que se llaman senolíticos, son compuestos naturales. Y se pone mucho énfasis también en los compuestos naturales porque como también se quiere utilizar para prevención, es muy importante que no tengan ningún efecto secundario. Y esto es lo que tienen la ventaja de los productos naturales. Entonces hay un resurgimiento en los suplementos nutricionales con productos naturales. Està clar que els efectes secundaris en tema fàrmacs moltes vegades són inevitables. Per exemple, amb càncer, les teràpies cada vegada són més dirigides, més afinades, però sí que és veritat que també causen un dany cel·lular, el que comentava el doctor Serrano en l'organisme. En el teu cas, ara estàs a segona línia de tractament, no? Ahora estoy tomando el tratamiento dirigido, pero ayudado con una quimioterapia a dosis bajas, para tener un poco mejor calidad de vida y menos efectos secundarios. Exacte. Y de momento, como me va bien, está parado todo, pues continuamos así hasta que... Y luego ya veremos si hay otra segunda línea de tratamiento dirigido. Pero exactamente lo que vamos a buscar es fármacos que sean más específicos, más dirigidos y con menos efectos secundarios. Porque, claro, si vives más tiempo pero tienes mala calidad de vida, estás mareada o no puedes hacer una vida normal, pues para mí es importante poder hacer una vida normal. Así que estamos en ello. Exacte, al final poder reduir efectes secundaris, cronificar la malaltia i poder fer la vida al màxim normal possible. No sé si podríem dir que l'envelliment és una malaltia o la malaltia és el càncer i està causada per l'envelliment. Esto es muy debatible. Hay personas que les gusta definir el envejecimiento como una enfermedad. A mí personalmente no me gusta. Prefiero definir el envejecimiento como un factor de riesgo, porque hay también componentes a lo mejor psicológicas. Decir que el envejecimiento es una enfermedad es como decir que todas las personas de una determinada edad están enfermas. No creo. No. Esto también me hace ligar con otro punto, que es la medida del envejecimiento. Se está viendo, hoy uno de los grandes avances que ha habido en los últimos años son lo que se llaman relojes del envejecimiento moleculares. Se puede medir con medidas moleculares cómo de envejecida está una persona y se ve que hay envejecimiento con más éxito, más saludable, y hay personas que envejecen con menos éxito. Y esto es importante también para saberlo, porque uno no sabe cómo estoy envejeciendo bien o mal, porque a lo mejor por fuera uno puede pensar, no, me veo bien, pero a lo mejor por dentro no estás tan bien. Entonces estas medidas te dan una indicación de cómo está envejeciendo tu cuerpo por dentro, y si ves que está envejeciendo de manera acelerada mal, pues puedes tomar medidas extraordinarias, puedes preocuparte un poco más por ti, a ver si se puede hacer algo para invertir esa tendencia. Así que no me gusta, creo que no se debe de llamar al envejecimiento una enfermedad, sino un factor de riesgo. No todos
envejecemos a la misma velocidad. Y está bien saber si estamos envejeciendo mal porque así podemos intentar corregirlo. Y también está bien saber si estamos envejeciendo bien para seguir en esa línia. L'alimentació és una de les maneres que, com dèiem abans, podem promocionar un envelliment saludable. Sempre s'ha dit que és millor menjar una miqueta menys, no?, que menjar més. Sí, la veritat és que sí. Realment, el que hem investigat és dieta mediterrània i recordo una companya grega que em deia que hi ha una illa allà, també a Sardenya també, on que anaves pels cementiris i tots eren, miraves a les làpides i tots eren més de 100 anys. Vull dir que hi havia molts centenaris. Llavors, d'alguna manera, veus que realment què podien de tenir en comú aquests llocs en què hi ha tant centenari. Potser hi ha un efecte genètic, segur, perquè són illes i per tant allà els gens sempre juguen a la consanguinietat, sempre juga a la nostra contra, però alguna vegada pot jugar a favor, és a dir, que passis més gens més favorables. Però pensem que l'estil de vida aquí juga un paper molt important i el tema d'alimentació és crucial. I la dieta mediterrània és de les dietes que dona més longevitat i la dieta mediterrània porta amb si frugalitat. És a dir, que hem de menjar poc. I de fet hi ha uns estudis, ho comentàvem abans amb el doctor Serrano, d'un professor que és de Córdoba, espanyol, que parla de la restricció calòrica, que hem de menjar entre un 20 i un 40% menys del que ens tocaria per allargar la vida. Per tant, llavors què hem de menjar i a quines hores seria un altre tema, però que mengem massa en quant a quantitat energètica i si mengéssim una mica menys, jo et dic, jo hem de menjar dieta mediterrània però un plat petit. Jo m'agradaria preguntar-li, perquè sí que és cert que sempre s'ha dit això, però l'altre dia sortia un article a Nature que parlava de la paradoxa de l'obesitat. Havien observat, a més amb una mostra de més de 20.000 persones durant uns quants anys, que a partir dels, crec que era 80 anys, si tenies uns quilets de més, millor. I a mi això em va sorprendre, perquè dic, això és al revés del que jo he sentit tota la vida. No és el mateix, però realment quan tu vas envellint, si tu mires pes, et quedes cada vegada menys múscul, que es diu sarcopènia, i això sabem que és dolent. I per tant, moltes vegades el tema massa, el pes corporal relacionat amb l'alçada, que és l'índex de massa corporal, que tots volem que estigui per sota de 25, això no es compleix quan la gent va envellint, perquè ha de tenir més reserves energètiques. I llavors, d'alguna manera, aquí és més val tenir una miqueta de sobrepès per tenir més reserva energètica que no. Però sí, això diuen els estudis. Jo amb aquests tipus d'estudis també poso en dubte perquè, clar, si la gent està malalta, també s'aprima més, llavors potser aquest sobrepès és persones més sanes i les persones que tenen menys pes en aquella edat són perquè són persones malaltes. Per tant, aquí hi ha el que en diem factors de confusió que pot ser, però sí que es diu que a partir d'una certa edat, 70, 80, és millor estar una mica grassonet, però dic una mica. No panxa, Que no, diguéssim, mantenir-se en el pes ideal. Clar, no sé si hi ha un llindar on puguem dir a partir d'aquí ja tot fa baixada, comencem a envellir, o si uns òrgans fan baixada més ràpid que no pas d'altres, potser primer les cèl·lules són les que van patint danys i per tant veiem càncers, veiem malalties. Com funciona l'envelliment? A partir de quan i on del nostre cos? El envejecimiento es bastante heterogéneo. En cada persona un órgano va envejeciendo un poco más rápido que otro y eso puede que sea lo que haga que a medida que ya somos mayores desarrollemos enfermedad en un órgano concreto y no en otro. Aunque si hablamos estrictamente del envejecimiento, antes el doctor Ramón Struck hablaba de que empezamos a envejecer desde que nacemos. Sí, sí. ¿Dónde poner el momento de empezar a envejecer es difícil? Pero bueno, yo creo que el riesgo alto de tener enfermedades, como hablábamos antes, comienza a partir de los 50, 60 años, es cuando empieza el riesgo importante. De hecho, es raro tener enfermedades antes de los 50 años. No digo que no exista, pero no es muy común.
Doncs de seguida obrirem les preguntes al públic perquè segur que teniu moltes qüestions a traslladar als nostres ponents. Si teniu preguntes, aneu aixecant la mà perquè hi ha un micròfon i us l'acostaran. Més que res perquè l'envelliment ens afecta a tots al final, per sort, perquè vol dir que els anys van passant. Però m'agradaria també plantejar-vos, perquè avui que tenim un investigador bàsic, un investigador clínic, una pacient, jo crec que són veus molt complementàries a l'hora d'articular la recerca, cap a on ha d'anar la recerca, en el sentit de l'envelliment, el càncer com a malaltia de l'envelliment o no. Cap a on creieu que ha d'anar en els propers anys la investigació? Lo has resumido perfectamente. Los tres que estamos aquí somos parte importante de esta cadena que hace falta para que la investigación llegue a tener un efecto sobre la sociedad. Para nosotros los investigadores básicos aquí en el IRB es esencial, fundamental, colaborar con investigadores clínicos como el doctor Ramón Struck y con muchos. Antes me preguntaba alguien, no recuerdo con qué hospitales, era Mercedes, me preguntaba con qué hospitales colaboramos. Digo, bueno, aquí prácticamente todos los investigadores básicos colaboramos con doctores del Hospital Clínico, del Vall d'Hebron, del IDIBEL, todos. Es fundamental para nosotros, si no nuestra investigación se queda truncada. Y para los investigadores clínicos creo también es importante tener nuestra input, por decirlo en inglés. Y finalmente están los pacientes. Los investigadores clínicos sin los pacientes pues no, les falta su herramienta principal. Por favor. No, a ver, lo que sí es cierto que la investigación básica aporta las ideas y nosotros también aportamos ideas, Sí. pero realmente vamos a ver si esto es factible o no es factible. Entonces está claro que hay que hacer estudios con personas sanas o con personas enfermas para ver si el tema funciona, porque realmente aquí nos basamos siempre en la evidencia. Entonces, o funciona o no funciona. Entonces está muy bien articulado lo que es la medicina basada en la evidencia para poder concluir si esto es verdad o no es verdad, porque si no, cada día sale un artículo en el periódico que la berenjena es buenísima, otro día que la patata mejor no tomarla frita, etcétera, etcétera. Entonces necesitamos pues estudios de muy alta calidad que aporten la máxima evidencia científica para que todo el mundo esté de acuerdo y sea realmente un progreso, porque si no es ruido de fondo, como pasa ahora con Internet o las redes sociales, que mejor no mirarlo, de verdad. I els pacients, Mercedes, perquè més crec que estàs en una associació espanyola de pacients que suposo que us dona força perquè se senti encara més la vostra veu. Sí, nosotros intentamos asociarnos, ¿no? Es algo innato, ¿no? Cuando te acaban de diagnosticar, pues no reaccionas, ¿no? Pero al cabo de un tiempo dices, bueno, estoy viva, a ver qué pasa, ¿no? Y qué se puede hacer, ¿no? Y empecé a participar en una asociación de pacientes. Entonces ves que en países como Estados Unidos, que también estamos conectados por Facebook, como somos tan pocos los pacientes con esta mutación, a veces es difícil hacer estudios. A veces hay medicamentos que hay que aprobarlos en fases más avanzadas, ¿no? Y entonces nosotros nos preguntamos qué podemos hacer, cómo podemos ayudar. Porque claro, tenemos una urgencia, ¿no? Y porque hay medicamentos que todavía no están aprobados, pero a lo mejor podríamos empezar, yo qué sé, de hecho los pacientes ya lo están tomando, pues a lo mejor por uso compasivo o por... y bueno, nosotros creemos que podemos colaborar pues ofreciéndonos pues para, por ejemplo, para muestras, ¿no? Yo por ejemplo, una vez hice derrame pleural muy extenso y cultivaron mis células, ¿no? Y ahora están en el laboratorio. Pues si un día hace falta para estudiar esta mutación rara, pues ahí está, ¿no? O yo qué sé, o podemos participar en una encuesta o podemos colaborar con los clínicos que están trabajando, ¿no?
Y de hecho estamos empezando en esta línea, ¿no? Y los americanos que llevan ya mucho tiempo con esto y que son muy de asociarse y de esto, pues de hecho ya lo hacen. Se reúnen con los científicos, proyectan qué líneas pueden hacer de colaboración, ¿no? I jo crec que esto me parece muy interesante. I tant, totalment. Doncs obrim les preguntes al públic, si us sembla bé. Endavant. Bon dia. Bon dia. Fa com 15 anys que em vaig dedicar a interessar-me per aquests temes per cuidar el meu pare, que va morir fa un parell d'anys, amb 96 anys, però durant els darrers 15 anys vaig voler fer-ho bé, diguem, no? Empollar-me en tots els temes que eren d'estil de vida, que és allò que diu que és un mareig, perquè hi ha articles que si la patata, que si el... I al final, si no vas als articles científics a llegir-los directament, et maregen. Llavors vaig acostumar a llegir ciència. I un dia vaig topar-me fa com 4 anys amb l'article aquest del Hallmarks of Aging i em vaig quedar de pedra. De sobte em vaig dir, ostres, però això és una altra història completament. És com saltar exponencialment del que està fent la ciència al respecte de l'envelliment. I em va fascinar. Després, va morir el meu pare i segueixo interessant-me per aquest tema perquè em sembla fascinant i em sembla que tot el que s'està fent aquí fantàstic, en particular aquesta tasca de Manuel Serrano. Gràcies. Però una conferència que vaig veure per internet, una de les coses que jo creia que estava desconnectat, una de les coses que vaig entendre i dir, no, una cosa és l'estil de vida, la nutrició, el son i tot això, i una altra cosa és aquesta recerca que s'està fent sobre tots aquests factors, 9 factors de risc, és com tecnològica, científica, modificació genètica, manipulació de tot, reprogramació de cèl·lules mare. I en una d'aquestes conferències em topo que diu, no, en reprogramació de cèl·lules ho estem intentant buscar fàrmacs i estem intentant trobar el punt aquest entre quan reprogramem cap amunt i cap avall per trobar el moment en què no perd l'identitat les cèl·lules i tot això. I de sobte diu, no, però ara estem intentant trobar algun mecanisme que no sigui reprogramació, perquè com l'efecte secundari de la reprogramació pot tenir càncer, si ho fem per un mecanisme natural, tipus nutricional, no tindria aquests efectes secundaris i tot seria meravellós i fantàstic. I cita la B12, jo he citat l'Ispizua que diu la D3, i llavors dic, ostres, tornem a la mateixa, tornem a connectar els estils de vida i la nutrició per combatre l'envelliment. I això ho entenc, la B12. Si em parlen de reprogramació no puc fer-hi res, però la B12 ho entenc. M'agradaria saber si d'això el que s'estan plantejant ara, fent aquí, i si realment això es pot portar a terme amb persones, perquè no té aquests efectes secundaris tan greus. Gràcies. ¿Qué puedo decir? Lo has resumido perfectamente. Has dado exactamente en el clavo de lo que estamos haciendo. Estamos intentando utilizar productos naturales para hacer este rejuvenecimiento celular, imitar a la reprogramación que, como has dicho, es un procedimiento, esto de la reprogramación, para los que no sean tan expertos como tú, consiste en introducir unos genes en las células y estos genes las rejuvenecen. Esto es muy interesante, muy importante y se está estudiando mucho, pero claro, no es de aplicación para personas, porque no podemos, es peligroso introducirnos genes. Y se está intentando sustituir esto por intervenciones nutricionales, como la vitamina B12 que has mencionado, y precisamente por eso estamos colaborando el doctor Ramón Struck y su grupo y el nuestro para entender en pacientes cómo está funcionando la vitamina B12. Pero esta es la dirección en la que vamos muchos investigadores y pensamos que es una línea muy prometedora. Te agradezco mucho tus palabras. No sé si hi ha alguna pregunta més que vulgueu fer des del públic, alguna reflexió sobre envelliment. Allà n'hi ha una més. Gràcies. La meva pregunta no
té tant a veure amb l'envelliment, però més amb el càncer, per la Mercedes. Básicamente, ¿qué te hizo elegible para la terapia que estás teniendo? ¿Fue por, no sé, por la juventud o por el hecho de que no fuera por, no sé, por haber fumado, sino por una... ¿Cómo os digo? No, porque fue como un error de la célula, digamos, como ¿Una mutación? Es una mutación, perdón, no me salía la palabra. Sí, fue por el hecho de que era una mutación en lo que había hecho que tuvieras cáncer. Básicamente, ¿qué te hizo elegible para ese tratamiento? No te entiendo muy bien. La relación entre... O sigui, per què pren el tractament que fa, vols dir? Sí, tipus, què li permet fer aquest tractament en lloc de fer directament quimioteràpia o cirugía o algo tipus que... Lo que me permite hacer este tratamiento es que se ha identificado esta mutación y la industria farmacéutica ha desarrollado un fármaco para esta mutación, digamos, que he tenido suerte dentro de todo de que se haya identificado cómo se ha producido mi cáncer. ¿Sabes? Hi ha una diana clara Hay una diana on clara, dirigir sí. el fàrmac, no? Exacto, hay muchos tipos de cáncer que esto todavía no ha pasado, pero seguramente cada día hay más dianas que descubren, ¿no? Y más fármacos. El que passa que és el que explicaves, no? Que pot ser que el tumor es faci resistent a la medicació que tu estàs rebent i llavors se n'hagi de buscar... Hay que buscar otros y bueno, ya están en ello, ¿eh? Como ya la industria ya sabe que esto pasa, pues ya están trabajando en la segunda línea, en fármacos de tercera línea, fármacos de cuarta línea. Sí. Sí, sí, este es el día a día. Sí, un apunte a lo que has dicho es que en el cáncer desafortunadamente hay cientos o miles de mutaciones y muchas veces es un gran problema saber cuál de ellas es la que llaman la driver, la que está manteniendo el cáncer. Aquí en el IRB tenemos una investigadora muy prestigiosa que es la doctora Nuria López Vigas, que es famosa precisamente por eso, por todos los algoritmos que ha ido desarrollando con inteligencia artificial para de todos esos miles de mutaciones poder acertar y decir esta es la que está siendo la responsable de este cáncer. Y luego, si además hay suerte y hay un fármaco para esa mutación, pues se benefician los pacientes. Eso exactamente es, ¿eh? Identificaron mi driver. ¿sí? Exacto. Sí, así sí. es como... Hi ha alguna pregunta més, alguna qüestió? Aprofiteu, aquí tenim més preguntes, que tenim el doctor Serrano, el doctor Estruch, a la Mercedes amb nosaltres per fer les vostres preguntes. Bon dia. Jo volia preguntar si els investigadors consideren que Catalunya, on estem, cada vegada la recerca va millor, va pitjor, quin és el futur una miqueta? Està finançada? Està en perill? Pregunta molt interessant. Anem bé, però podíem anar molt millor, perquè arrel de tota la crisi que ha passat s'han disminuït moltíssim els recursos per la recerca i nosaltres sense recursos no podem funcionar. I sí que és cert que tant el govern català i de l'estat espanyol, l'Institut Carlos III, etc., donen molts diners. Hem d'anar a buscar-los a Europa, hem d'anar a buscar-los a Amèrica, hem d'anar a buscar també benefactors particulars perquè necessitem. És a dir, la Catalunya va bé, quan mires el rànquing d'investigadors mundials n'hi ha molts d'espanyols i de catalans, però ens falten recursos. Doctor Serrano, no sé si vol afegir alguna cosa. Totalmente de acuerdo. Esto es como lo de la botella vacía, o sea, medio llena, medio vacía. Pues está bien, pero podría ir mejor. La investigación también cada vez es más cara, cada vez se requieren, es más multidisciplinar, se requieren más recursos. Por ejemplo, esta investigación de la doctora Nuria López Vigas requiere pacientes, requiere secuenciar muchos cánceres, requiere analizar con computadores toda esa información. Es complicado, sí. Así que hace falta cada vez más dinero. Sí, no sé si pandèmia
que molta gent deia servirà per reivindicar la importància de la ciència, que es posin recursos... No ho he vist. Aviam, a la pandèmia a l'hospital es va parar, durant un any hem estat parats realment perquè teníem d'altres feines, perquè ens entenguem, no? I tots vam haver que remengar-nos i posar-nos a deixar d'estar investigant per fer 100% assistència. Això segur que ha sigut una mancança, però malgrat tot jo vaig mirant la producció científica d'Espanya i realment, malgrat la pandèmia, es va publicant molt, de veritat. Per tant, aquí hi ha gent molt potenta. El que sí és cert que cada vegada els estudis del punt de vista tècnic són més sofisticats, per tant més cars, i del nostre punt de vista ja no podem estudiar 20 persones, no podem estudiar 200, n'hem d'estudiar de 20.000 cap amunt, perquè si no sembla que el que tu facis no pots transferir-ho a tota la societat. I aquest tipus d'estudis són molt cars i falta molta infraestructura, i jo penso que a Catalunya som 6 milions o 7, i realment els estudis que es fan ara és de 1 o 2 milions, per tant hauríem d'estar tots els catalans a dintre de l'estudi, per tant han de ser estudis molt més globals, i aquí la clau de la pel·lícula està a la globalitat, i no només europea sinó mundial. Està clar, sí, que la recerca és cada vegada més cara, com comentava el doctor Serrano, però al final també s'han de trobar teràpies i fàrmacs que siguin assequibles per tothom. Això també és un repte, vull dir que no sé si també anirem veient, a mesura que es vagin trobant teràpies, seran molt cares, s'aniran abaratint costos, o si es pot aconseguir a través de l'alimentació certes coses, doncs, algo que tenim guanyat. Los compuestos naturales son muy baratos. Esa es una ventaja. La fisetina, no sé. En general son más seguros y menos caros. Pero esto de la medicina, de lo caro que son los fármacos y los tratamientos, es cierto, es un gran problema. Ahí hay un problema que hay que resolver a un nivel alto. Més enllà de la ciència. De gobiernos, empresas farmacéuticas, sistemas sanitarios, porque es cierto que es muy caro. Y bueno, en España todavía la sanidad es bastante democrática, pero hay países como Estados Unidos donde tienen la mejor medicina, pero solo para unos pocos. Es un poco... És una qüestió important també, totalment. Eso tampoco está bien. Claro. No sé si hi ha alguna pregunta més que vulgueu fer sobre l'envelliment, sobre malalties associades a l'envelliment, que tingueu alguna qüestió a fer. Si no, anirem tancant, perquè aquí fora, en paral·lel, hi ha un espectacle del Dani Jiménez i ara també ens acompanyaran aquí fora a l'escenari, pujaran l'actual director de l'IRB Barcelona, el Francesc Posas, el doctor Francesc Posas, també el doctor Joan Guinovar, que ens acompanya, que havia dirigit aquest centre durant molts anys i el va posar en funcionament. Però abans d'acabar m'agradaria demanar-vos una reflexió final a tots tres sobre els reptes de l'envelliment, sobre l'envelliment cel·lular, la medicina regenerativa, què veurem en els propers anys, què espereu de tot plegat i doncs una miqueta una conclusió final, doctor Serrano. Pues yo creo que se está avanzando mucho y que hay que ser optimista y que en los próximos años habrá avances, seguirán habiendo avances, por supuesto, y que tenemos que empezar a ver el envejecimiento celular como algo tratable. No es irreversible, sobre lo que no podemos hacer nada. Doctor Estruch. Jo el que voldria és un retorn als anys 60, que Espanya es menjava bé, a Catalunya es menjava bé, especialment, per exemple, en estudis a Girona, que és dels pobles més longevos del món, amb diferents rànquings, i per tant que estem perdent els bons hàbits que teníem. I ens pensem que mengem bé i que tenim un bon estil de vida, i aquí entraria totes les malalties, el càncer i tots, i no ho estem fent tan bé. I seria breu, vam fer un estudi amb dones embarassades que tenien problemes de creixement del fetus, per tant tenien restricció del creixement del fetus, i vam posar 3 branques: dieta mediterrània, mindfulness, que són unes tècniques, diguéssim, de restricció, diguéssim, de l'ansietat i de l'estrès, i el de dieta control. I aquestes dones embarassades menjaven fatal, i tu els preguntaves a ells si menjaven bé i totes deien que sí, però quan comences a mirar una mica en detall es pot millorar molt. Per tant,
hem de millorar el nostre estil de vida, perquè, com dic, a partir del dia 1 que vivim ja estem envellint i, per tant, hem de començar de crios, d'edat escolar, d'edat adulta i també d'allò, perquè la vida és tot un trac i hem de començar a treballar des del principi. El primer és millorar el nostre estil de vida, que mengem bé, vivim bé, però és millorable. Mercedes? Yo un deseo, ¿no?, de que le demos a la ciencia la importancia que tiene, ¿no? Y porque esto del cáncer es algo que nos puede afectar a todos. Yo hasta el día antes era una persona normal y mi vida ha cambiado totalmente. O sea que es algo que... Entonces yo pienso que igual que en el caso del COVID se ha puesto mucho dinero y ha habido mucha colaboración y se ha avanzado mucho, tendríamos que como sociedad en el tema del cáncer hacer algo, ¿no? Lo mismo, por lo menos que lo mismo que en el COVID, ¿no? Esa es mi esperanza. Molt bé, Mercedes, doncs tant de bo segur que sí, la recerca que es fa és potent però requereix diners, requereix temps, requereix esforç i ho requereix a tots, tant els investigadors més bàsics, doctor Manuel Serrano, director de la Unitat d'Envelliment i Metabolisme de l'IRB Barcelona, moltes gràcies, dels clínics, el doctor Ramon Estruch, responsable del grup de recerca sobre risc cardiovascular, nutrició i envelliment a l'IDIVAPS, també consultor sènior al clínic de Barcelona, i Mercedes, la veu dels pacients, que també és molt important perquè la ciència avanci. Moltíssimes gràcies a tots tres i que disfruteu de la jornada de portes obertes a l'IRB. Gràcies.